crema de porros amb amanit de salmó i albocat. Mig bol de barquetes de cereals amb llavors. Com a proteïna animal, 100 grams de salmó fumat. I com a fruita i verdura, mig albocat, una tassa de crema de porros amb el lleurigen, mig bol de mesclum maresme, una cullereta de cibulet picat, dos espàrrecs blancs en conserva a casa amb matller i 5 maduixots. Com a consum ocasional, una cullerada de mel d'eucaliptus. A més, una cullerada de mostassa i com a làctic, mitja tassa de crema de llet i un matonet amb matller. Un albocat en el seu millor moment de maduració s'ha de tallar en làmines sense pelar-lo per llevar-li la pell després còmodament amb els dits. Afegeix els espàrrecs a aquestes làmines d'albocat i reparteix les fulles. Amaneix simplement amb un raig d'oli. Presenta-hi les llenques de salmó fumat. D'altra banda, pica el cibulet i mescla'l amb una cullereta de mostassa. Afegeix mitja tassa de crema de llet i bat fins a obtenir una salsa cremosa lleugerament àcida. Per les postres, talla les maduixes en 4 grills, estén el mató en un plat i presenta-les al damunt. Acaba de salsar amb la mel. Per últim, escalfa la vichyssoise al microones 3 minuts a 500 watts. Passa-la a un plat fons i afegeix-li una cullerada de la salsa de mostassa, el cibulet picat i un cordillet d'oli cru. Resultat, un àpat per preparar en 5 minuts, de fàcil digestió i carregat de vitamines. Un menú complet amb origen.